Fa pocs dies presentàvem les propostes del grup municipal socialista als pressupostos d'enguany del 2021 i una d'aquestes línies de treball és el binomi ciutat-natura a través de les infraestructures verdes, que són un concepte introduït des de la Comissió Europea, que finalment és recuperar espais de qualitat en aquesta relació íntima entre l'entorn natural, patrimonial i de ciutat per tenir espais públics de qualitat i que a més ens porten avantatges en l'àmbit de la sostenibilitat. Tal com us deia, l'any 2013 la Comissió Europea marca una estratègia destinada a fomentar l'ús de les infraestructures verdes. En reconèixer que aquesta és una de les principals eines per abordar les amenaces de la biodiversitat, així també com incorporar la biodiversitat en totes les polítiques municipals, entre d'altres la urbanística, la disciplina urbanística. Què és al final una infraestructura verda? Una infraestructura verda és una infraestructura que pot oferir serveis múltiples a la societat si els seus ecosistemes estan en bon estat. I aquests serveis, a més, representen un valor des del punt de vista econòmic. Per tant, són infraestructures que es recolzen en l'entorn natural, en l'entorn verd, per generar avantatges tant de caire ecològic com econòmic com també social. Hi ha diferents elements en una infraestructura d'aquest tipus. L'element físic, que en el nostre cas podrien ser els rius molt presents a la nostra ciutat. També hi van vinculats els projectes, és a dir, les intervencions per tal de millorar, mantenir aquest ecosistema, per tant, aquest entorn natural. I quin és, doncs, el seu paper? A part d'oferir espais públics de més qualitat, com us deia, i per això proposàvem carrer del Carme i plaça Catalunya com un inici d'intervenció d'aquest tipus, també ajuden a la retenció natural de l'aigua, de manera que eviten possibles inundacions que també han estat molt presents a la nostra ciutat. I en aquest binomi patrimoni i entorn natural a través dels rius i de les seves ribes hem de tenir en compte la plaça Catalunya. N'hem parlat moltes vegades, però és urgent, no és prioritari, la recuperació de la plaça Catalunya com a nexe d'unió entre el barri històric i tota l'Eixample i els seus eixos comercials. Carrer del Carme, Migdia, Joan Maragall, units a través d'un espai amable, d'una reforma de plaça Catalunya amb el centre històric i també comercial. En definitiva, un centre més gran per una ciutat més gran.